Xavi. Tots vivien junts. Hi havia una vegada un porc senglar que es deia Glanet i tenia un problema per alimentar-se. No trobava glans al bosc perquè estava ple de deixalles. Aquesta és la història que ha escrit l'Elisenda Amat. Amb només 8 anys ha estat guanyadora del segon premi escolar de narrativa en català. La gent, sí, per fer coses, no té que fer coses malament, perquè si no els animals no poden viure. Llavors vaig agafar un porc senglar i vaig veure que vivia en el bosc. L'Elisenda és alumna de l'Escola Corbella i havia estat finalista de la demarcació del Vallès Oriental i el Maresme. Així és com va optar a participar al campionat de narrativa en català Sant Bori Òmnium Catalunya. En total es van presentar 430 centres i 44.000 alumnes. M'agrada fer contes, poemes, i així de... entenc més coses escrivint. El que em va agradar més és participar i vaig estar molt contenta perquè no sabia que guanyaria tants premis. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.